En aquesta mirada lorquiana anirem explicant com funciona també aquest bloc, després ja al final la Carme us explicarà més tota la part dels recursos i després farem una segona part pràctica, on ja vindrà la part del taller de dansa i el taller d'art visual i plàstica, que ja tenim preparat allà les taules i suposo que heu vingut preparats per ballar, no? A Lorca, perquè l'any passat, ara ja ens ha passat un any, celebrava els 100 anys de la seva primera publicació, que era Impressiones i Paisajes, i alhora se celebrava els 120 anys del seu naixement. Bé, des de primària vam proposar bàsicament treballar des de llengua i literatura castellana, evidentment, però també incluir el medi social, perquè parlar de Lorca és ubicar-lo en el seu temps també, per tant parlàvem de l'època, del seu context. També sortien coses de valors, perquè quan van començar a descobrir Lorca també van descobrir l'afusellament, van descobrir l'homosexualitat i van ser les dues coses que els va impressionar també. I sobretot vam treballar a l'àmbit digital també. Vam començar demanant a veure si coneixien aquesta persona, també ho va presentar l'Amèlia i ho va presentar la Carme i bé, d'entrada no els sonava molt, però així que van tornar de casa perquè els vam dir que busquessin informació, van començar a venir molt contents perquè des de casa tothom tenia informació, tothom tenia alguna poesia, tothom se sabia alguna cosa i van descobrir que els pares, els avis sabien moltes coses. També alguna nena, l'àvia li havia cantat la tarara per telèfon. Va sortir l'amistat que tenia amb Dalí, les cartes que s'escrivien en Dalí, i això els va cridar molt l'atenció. Llavors vam començar a parlar d'ell com a artista, que era un artista superpolifacètic. I vam intentar muntar una mica entre tots una estructura de guió. La metodologia que vam utilitzar és la que fem normalment a les classes de dansa, concretament de dansa creativa i improvisació. I vam estar començant a parlar de la firma de Federico García Lorca, que moltes vegades la seva signatura semblava més un dibuix que una firma, no? Quan estires del fil d'un tema que motiva a l'alumnat, però primer ha motivat el professorat, doncs és quan les coses funcionen.